Vet aquí la primera trobada de generacionats. Va tenir lloc el passat 16 de gener al Museu de Ciències Naturals de Barcelona i vam parlar amb l'Eloïsa Mateu i l'Helena Navalpotro sobre ocells i sons a la natura. Vam compartir experiències i curiositats de dues generacions d'ornitòlogues de camp. Recordant vells temps dels primers passos d'una jove aficionada amb tot per aprendre... Clar, no sabia cap ocell. I anava amb una gravadora per gravar els ocells i després preguntar o... Des de trucs per identificar-se com a ornitòloga als anys 70... I aleshores si t'enganxava un pagès o una autoritat i et deies què estàs fent vostè aquí? No, estem comptant ocells... Com? Què? Bueno, era la cosa més surrealista del món, no? I al final vam descobrir que si els hi dèiem que fèiem com el Rodríguez de la Fuente, que no sé si coneixereu vosaltres, ens deien, molt bé, aleshores entenien una miqueta, els animals, no? Bons consells per iniciar-se al món dels ocells... Hi ha, per exemple, contactar amb l'ICO, l'Institut Català d'Ornitologia, que ofereixen cursos d'iniciació i després sortir i anar aprenent, escoltant i observant amb uns prismàtics. L'equipament per enregistrar sons a la natura... Que sempre vaig amb aquella paràbola amunt i avall, sempre vaig amb allò com si fos una tortuga, ninja a darrere... Quines són les cotorres ocupes que viuen entre nosaltres... Una altra cotorra, que és la cotorra de Kramer, que aquesta no fa els seus nius, sinó que cria en forats d'arbres, competeix amb ratpenats, fa fora pardals, mallarengues, tots els ocells que crien en forats. O com interpretar un sonograma. Unes notes repetides, tal com deies tu, sons així com una coma, que són sons que baixen en freqüència i després pugen, etc. Els nostres seguidors a les xarxes socials també hi van dir la seva enviant preguntes prèviament i també en directe. Vam aprendre un munt, acompanyats pels alumnes de batxillerat científic de l'Institut Andreu Nin, del Vendrell, que van poder conversar amb les nostres convidades i gaudir d'una visita guiada al museu, després de la xerrada. Si voleu assaurir la conversa, la podeu recuperar al canal de YouTube d'Oxigenats. I no us perdeu la pròxima trobada, on parlarem sobre gestió d'espais naturals i canvi climàtic, des del Museu de les Terres de l'Ebre, amb en Rafael Balada i en Ferran Bartomeu. Fins aviat!